Agraeixo molt la invitació a participar en aquestes jornades i vull felicitar explícitament els organitzadors perquè 5 anys, aquests últims 5 anys, no són fàcils, però en qualsevol cas entenc que l'interès i la vocació de molts dels que esteu i jo mateix m'incloc ens motiva a anar seguint una mica avançant aquests temes tan importants des del punt de vista social o cada vegada més des del punt de vista ideal. En qualsevol cas, l'objectiu de la sessió, naturalment, és ben simple, és contestar la pregunta de com abordar els tractaments dels agressors domèstics i familiars, que en qualsevol cas són termes que podíem intercanviar fàcilment. La resposta és com a la resta de delinqüents violents, i no és una broma, és al final de la conferència, és al final de la meva presentació, però és veritat que si algú té forces postpendials que no el deixen seguir fàcilment la sessió, jo ho comprendré fàcilment, així que ja tenen la resposta. Bàsicament jo volia aportar alguns arguments molt breus, de vegades telegràfics, per dues raons. Primera, perquè aquest és un tema que està en una gran efervescència, és a dir, intentar resumir tots els programes que hi ha i la seva realitat, inclús en el nostre entorn immediat, no és fàcil perquè n'hi ha molts, perquè és un tema que, com repeteixo, està mogut per moltes demandes socials i en aquest cas, encara si tirem els ulls una mica enrere, som testimonis de com ha anat succeint els canvis vinculats a la problemàtica de la violència general. I tampoc vull fer-me molt extens, no només pel temps, sinó que no vull fer d'espoiler d'un treball que aviat es presentarà, que és la tercera estudi sobre reincidència, i moltes de les dades que a poc a poc anem descobrint haguessin sigut interessants presentar-les aquí, però això està reservat per unes setmanes endavant, així que esperem que pugueu assistir i recuperar el fil d'alguna de les preguntes que estan en aquest context. Potser la millor referència històrica per contextualitzar aquesta breu comunicació és una referent a un autor molt destacat, que és Murray Straus, ja ha sortit mencionat i naturalment és inevitable parlar amb ell, l'any que ve farà 90 anys, i l'any 90 escrivia coses com les que he posat a la pantalla, que espero que veieu bé, però algunes m'interessen destacar-les, com per exemple, ell deia l'any 90 que en els últims 10 anys s'han començat a presentar informes d'investigació sobre violència familiar en les reunions de les societats de criminologia. Diu, sembla ser que entre professionals de la violència familiar i la criminologia hi han converses, però no se sap si hi hauran reunions conjuntes en el futur. De fet, la violència familiar s'ha tractat de forma diferent a l'estudi de la delinqüència violenta. Un dels grans col·laboradors de Straus, Gels, indica que aquesta falta d'integració es deu al desinterès dels criminòlegs per la violència familiar. Fins als anys 70 es considerava que els delictes en la família no eren autèntics delictes, excepte els molt greus, i que existia una gran tolerància judicial amb els temes de la violència familiar que es consideraven recomanable moltes vegades no intervenir. Bé, han passat gairebé 30 anys i les coses comencen a canviar i jo crec que ell és bon testimoni del que està passant. De fet, la història de que la majoria de fets de la violència familiar es considera un delicte comença als anys 70, després d'una gran mobilització genèrica a nivell internacional i mundial de molts àmbits que desemboca en moltes lleis penals que, com la que nosaltres tenim en el nostre estat sobre violència contra la dona o violència de gènere, ens mostra una mica aquest camí, un camí que ha estat molt capitalitzat per aquest problema de violència familiar, que com que ja heu vist no és l'únic, i de fet quasi gairebé ara, quasi tota la violència familiar és delicte i per tant els seus autors delinqüents. De fet això ha produït un fet molt important a la vista dels tractaments, és que per aquesta raó hi ha molts agents que col·laboren, que intervenen en el tema de la violència familiar en aquesta mena de gran coordinació que s'ha de donar entre serveis socials, atenció clínica i serveis penals, que són els que d'alguna forma són els responsables de resoldre la problemàtica que es genera. De fet, podríem dir que els agressors familiars són delinqüents violents perquè fan actes violents que estan declarats il·lícits. I d'alguna manera per eliminar la violència familiar s'utilitzen les mateixes tècniques que per eliminar la delinqüència o la violència en general. Normalment sempre estem gairebé condenats a evitar la violència després que s'hagi produït algun fet que provoca l'interès o la intervenció social. I tenim dos recursos, el control o el tractament. No hi ha gaire més elements d'una forma genèrica, jo m'ocuparé més de parlar del tractament, però és inevitable relacionar directament amb el control. Respondre a la primera pregunta es pot fer analíticament tenint en compte tres respostes diferents a la pregunta inicial. Funcionen els tractaments dels delinqüents violents? La segona, són iguals o són diferents els agressors domèstics dels agressors o dels delinqüents violents? I per últim, quina especificitat té l'agressor familiar que afecti el tractament des del punt de vista de la reducció de la conducta violenta? Funcionen els tractaments de la delinqüència violenta? Primera, naturalment hem de pensar en què són aquests delictes violents. No és molt complicat recordar-ho, però és important tenir-ho en ment perquè del que es tracta és de reduir la probabilitat que apareguin lesions, coaccions, agressions i abusos sexuals, homicidis, delictes de terrorisme, etc. De fet, en 50 anys gairebé que s'han posat en marxa programes de tractament per resoldre específicament i amb més interès aquests que d'altres problemes de la delinqüència, trobem que hi ha una fita important i és que hi ha com una mena de gran consens verificat pels estudis de metanàlisi, sobretot, en el qual tenim dos referents. Un, la reincidència natural d'aquesta mena de delictes i la reincidència després d'haver aplicat els programes en contextes molt diversos. I el que s'observa és que els programes són eficaços, redueixen les taxes de reincidència i específicament els programes aplicats amb els tractadors són semblants a l'eficàcia dels programes que s'apliquen a d'altres delinqüents violents, com són agressors sexuals, delictes greus des del punt de vista de l'acció de l'actor delinqüent i també en funció de les categories que agrupem els delinqüents. Per tant, tenim una primera observació important i la podem simplement resumir afegint dos elements més. I com són els tractaments efectius? És a dir, com són aquests tractaments que aconsegueixen reduir un 8 o 9 punts directes sobre la taxa base de reincidència? Són programes que es caracteritzen per dos elements importants. Primera, perquè són individualitzats. Això vol dir que per cada delinqüent s'ha de fer, entre cometes, un tratge a mida per aplicar-li aquest programa. I aquest tratge té bàsicament quatre dimensions. Primera, el risc de reincidir. Segona, la necessitat, que és el que habitualment ens entenem millor com a programa d'intervenció. Les característiques de responsabilitat d'aquest delinqüent i després la disponibilitat de diversificació de mesures que es poden aplicar. I en segon lloc, aplicar-lo en l'entorn comunitari, quan són possibles, pel risc precisament de reincidència, coordinant serveis i sota control judicial. Així són els programes, no entraré en detall, parlaré dels elements clave, encara que després veiem algun detall més concret al parlar dels agressors domèstics. És cert que totes aquestes dimensions s'han pogut contrastar empíricament per veure l'efecte que tenen. Per exemple, se sap que la sanció com a mesura de reduir la reincidència té un efecte negatiu, incrementa aquesta reincidència, aquí veieu el tamany de l'efecte, ho incrementa poc, és menys 0,07, m'interessa que us quedeu una mica amb aquestes xifres perquè després compararem amb d'altres tractaments. En canvi, si hi ha tractament, qualsevol tipus de tractament facilita la reducció de la reincidència en un tamany de l'efecte de 0,15. Si s'aplica al programa de tractament, el que sigui, en context tancat o en context comunitari, aconseguim reduir les taxes de reincidència, encara que és molt millor la reducció produïda per els programes aplicats en l'àmbit comunitari. Si apliquem programes de prevenció de la delinqüència a delinqüents que tenen risc baix de reincidència, es dona un efecte paradoxal, i és que probablement incrementin la probabilitat de reincidir, mentre que si s'apliquen a persones d'alt nivell, això produeix l'efecte que esperàvem, i és la reducció de la conducta violenta futura. I per últim, si atenem en el programa a un número de necessitats criminògenes entre 1 i 3, pràcticament no hi ha efecte, però si tractem entre 4 i 6, els efectes són rellevants. Per tant, tenim aquí una sèrie d'elements que ens van dient com funcionen els programes de tractament independentment quasi de la seva naturalesa. Normalment, quan parlem de tractaments, un pensa en quin és el mecanisme d'acció, la manera com es vol aconseguir que la persona redueixi la seva probabilitat de conducta delictiva futura. I si us fixeu en aquesta transparència, que és molt llarga però té dos elements que m'interessa destacar, dos columnes, una que en diem necessitats criminògenes i una altra que en diem necessitats no criminògenes. Per exemple, si el programa de tractament va dedicat a implementar pensament respectuós amb els delinqüents violents, el seu efecte és negatiu, perquè s'incrementa la taxa de reincidència. En canvi, si entrenem en autocontrol, el que aconseguim és reduir la probabilitat de reincidència. I si mirem les quantitats, estem parlant de 0,29 contra menys 0,05. En qualsevol cas, si això ho comparem amb les mateixes unitats, amb el que són tractaments mèdics, ens trobarem que els programes de tractament per delinqüents violents són molt semblants a l'eficàcia dels programes de tractament en el món mèdic, en el món educatiu i en el món de la psicologia clínica. Per tant, des del punt de vista de la primera pregunta, si són eficaços, ja tenim la resposta. La resposta és sí, quasi tant com a la resta de tractaments. La segona pregunta és, i l'agressor familiar és només un delinqüent violent més? Perquè si la resposta és sí, simplement tenim que aplicar els programes anteriors i tenim la resposta definitiva al problema inicial. Però la violència familiar, com ja heu vist, és molt heterogènia i molt diferent. Per què? Perquè es dona entre un grup d'agressors i un grup de víctimes que tenen característiques molt particulars, perquè les relacions i el vincle que mantenen fan que tinguin no només un nexe afectiu important, sinó que tinguin, a més, un rol dintre de la família molt destacat. Per tant, si creuem les dues variables, veurem com apareixen les clàssiques violència de gènere. Heu vist que quan poso l'agressor a la mare i la víctima al pare, poso violència contra la parella i li poso un interrogant al gènere, perquè des del punt de vista legal no referiria a aquesta categoria, però veiem, per exemple, que quan els pares abusen dels fills poden donar-se fenòmens que no són gens habituals quan la mare abusa dels fills. Per tant, tenim realment una complexitat important, per la qual cosa és difícil pensar que els mateixos agressors que abusen sexualment dels seus fills puguin tenir les mateixes característiques criminològiques que els que agredeixen a la parella. De tal forma que tenim una combinació curiosa, però és important tenir-la present, tal com deia el doctor Tamarit aquest matí, perquè probablement les causes de cada un d'aquests tipus siguin relativament diferents. Pensar en un tractament únic per tots sembla, a totes llums, inadequat. Però és que gràcies a tenir aquesta taxonomia, podem tenir una dada que jo crec que és un tresor des del punt de vista empíric, i és saber quanta n'hi ha. Perquè moltes vegades, si no tenim una bona imatge del que està passant, moltes vegades el que podem és tenir creences puntualment errònies. Així podem observar, per exemple, que si la tassa base de comportament violent que hi ha en una societat com la nostra es pot situar entre 1 i 3%, quan parlem de violència familiar i domèstica, a la part superior veureu com la violència contra la parella s'emporta una taxa molt important, entre 12 i 25%. En canvi, la violència dels pares contra els fills o dels fills contra els pares, tot i ser important des del punt de vista criminològic, té una prevalència molt menor. En canvi, com ha deixat molt clar el company que ha parlat abans de la violència contra les persones grans, es dona un fenomen prou important en quant a prevalència que destaca actualment una gran preocupació als serveis socials més que en un altre context. Tot i així, Hotaling i Straus, a l'any 89, consideraven que el delinqüent violent i el delinqüent en família, perdó, i el violent en la família eren diferents. Deien, el delinqüent violent és una persona que té intenció i que la seva activitat delictiva es basa en el que tradicionalment es deia la criminologia, en l'elecció racional per aconseguir objectius instrumentals. El violent en la família, en canvi, es considerava una persona reactiva, que respon de manera irada i violenta, i per tant sembla com si tinguéssim dues persones que són amb característiques diferents, el qual implicaria grans diferències a l'hora del tractament. De fet, hi ha visions molt diferents. Hi ha qui considera que, en general, els factors de risc del delinqüent violent és ser home, jove, amb un baix nivell educatiu, baix nivell socioeconòmic, tenint addiccions, etc. Mentre que en violència familiar hi ha una idea molt genèrica que és qualsevol home, normalment, especialment aquell que ha estat exposat a violència familiar anteriorment. Clar, fins i tot els agressors sexuals intrafamiliars moltes vegades s'interpreten en aquesta clave. Inclús quan parlem de motius, moltes vegades pensem que el delinqüent violent genèric té motius instrumentals o econòmics. En canvi, el violent en la família té bàsicament motivacions de naturalesa emocional o de poder. En qualsevol cas, quan mirem el que fan els maltractadors i el que fan els delinqüents violents, ens trobem amb coses molt semblants. Per exemple, en un estudi recent fet en el Centre d'Estudis Jurídics l'any 2010, es va observar que de les denúncies de violència contra la parella, el 75% eren per lesions. Si mirem i comparem quantes persones compleixen a presó o amb mesures penals alternatives, lesions, o sigui, condemnes per lesions o per violència de gènere, ens trobarem que les similituds són molt grans. De fet, tenim les presons catalanes i el sistema de mesures penals alternatives, que si comparem la violència de gènere amb la violència general per lesions, doncs hi ha moltes similituds. I quan ho mirem també a l'entorn estatal, ens sembla exactament similar. L'única diferència que he trobat és que la taxa de lesions a mesures penals alternatives a l'estat espanyol és d'un 10%, mentre que a Catalunya és 25-30%. Probablement jo no he trobat la dada adequada, perquè aquesta diferència sembla massa gran entre un entorn i l'altre. O si mirem l'agressió sexual, trobarem que les persones que compleixen presó per agressió sexual, un 60% són d'agressions intrafamiliars, amb la qual cosa el que podem dir que la majoria d'agressors familiars, especialment els que han comès delictes greus, són tractats des de fa molt temps com a delinqüents violents sense l'etiqueta de ser familiars. De fet, si comparem les taxes d'ingressos a presó als anys 70, en concret hi ha un estudi molt interessant de l'any 78, en el qual s'observava que els delinqüents per parricidi, abusos deshonestos dins de la família, es situaven en torn a un 1%, i actualment, el 2010, quan parlem de violència de gènere, estem parlant d'unes taxes molt elevades que ens indiquen realment que hi ha hagut un canvi molt important, de tal forma que la societat tracta els responsables de la violència contra la parella d'una manera com delinqüents violents que antigament, naturalment, no s'incloïen en aquest sistema. No sé si em falten... No, tens temps. D'acord. Anem a l'última pregunta, que seria quina especificitat té l'agressor familiar que afecti el tractament. Bé, com us deia al començament, per la gran iniciativa social i jurídica que hi ha hagut, s'han donat molts fets importants per contemplar la intervenció sobre els agressors domèstics o de parella. Lleis com la Llei Orgànica de Violència contra la Parella, les regulacions de les mesures penals alternatives, la Llei de Responsabilitat Penal del Menor, la profusió de programes, la coordinació de serveis. Realment hi ha una situació en la qual un es pot, entre cometes, perdre amb iniciatives que venen de l'àmbit públic, de l'àmbit d'entitats privades. Hi ha realment una gran col·laboració a nivell de tot l'Estat per treballar, per reduir aquest fenomen i, naturalment, hi ha serveis que són adequats per les víctimes, però també a poc es van produint fenòmens i demandes perquè sigui l'agressor també el que entri en aquests programes de tractament. Això és molt important perquè, com a conseqüència d'aquesta gran iniciativa, hi ha hagut un retorn a l'àmbit més penal que tractàvem amb els delinqüents violents, en els quals la víctima adquireix un paper destacat, però també l'agressor d'una manera diferent de com fins ara es plantejava. De fet, jo entenc que una conseqüència important del desenvolupament de programes per a tractar amb maltractadors de parella, etc., és que de retruc es reconsidera com es tracten els delinqüents violents en el context on la víctima, per exemple, és desconeguda. I això és especialment important. De fet, naturalment, quan pensem en violència dintre de la família, pensem en elements que tenen a veure amb la relació agressor-víctima. No només amb les característiques de l'agressor, ni tant se val les característiques de la víctima, sinó en la seva relació, com és la convivència, els vincles afectius, les responsabilitats mútues o la gran tolerància i disculpa que hi ha moltes vegades per part de les víctimes sobre certs fenòmens de la conducta delictiva de les seves parelles, familiars, etc. De fet, quan parlem de tractament, en aquesta gran iniciativa que hi ha hagut per abordar el problema dels agressors, hi ha com a tres grans paradigmes. L'agressor és simplement un delinqüent, l'agressor és un malalt o l'agressor és una persona inadaptada. Cada una d'aquestes tres grans concepcions ha anat acompanyada d'una solució, com seria si és un delinqüent, se li aplica una pena, si és un malalt, rebrà un tractament de naturalesa clínica i si és una persona inadaptada, el que farem és proposar-li una reeducació. Possiblement cap d'aquests elements, o si voleu, tots a la vegada, estan presents en cada un dels maltractadors de l'entorn familiar. I en aquest sentit, probablement seria molt millor treure'ns del cap estereotips a l'hora d'aplicar tractaments i tenir en compte un abordatge molt més analític, que tingui en compte quins són els factors de risc que cada un d'aquests individus té, que fa que sigui probable que reincideixi de nou per abordar-los en un tractament. Breument, podem agrupar els factors de risc, en aquest cas he agafat unes dades per posar un exemple de les dades que tenim actualment de l'anàlisi del riscàmbi, que permet saber les necessitats criminògenes de les persones que han comès delictes violents i que estan a presó, per tant és un bon observatori, i observem que hi ha característiques que són importants, com són per exemple les demandes socials, el no tenir empleo, el tenir problemes de pertànyer a grups de risc social, el pertànyer a un entorn marginal, etc., o clíniques, com ser consumidor de drogues, d'alcohol, tenir un trastorn mental sever o algun trastorn de personalitat, o criminològiques, com és, per exemple, amics delinqüents, tenir un rol delictiu destacat. Tot això es pot aplicar a qualsevol tipus de delinqüent que està a presó per haver comès un delicte o un altre. En aquest cas ho hem aplicat a tots els que estan actualment complint condemna en els últims 3 anys, sobre els quals hem treballat amb un total de 5.518 persones, amb les quals hem dividit els delictes contra persones i delictes sexuals, que moltes vegades van per separat, però que des del punt de vista intrafamiliar moltes vegades se superposen. I sobretot ens hem fixat en quines són les característiques en quant a necessitats criminògenes segons la víctima que han tingut, si ha sigut la parella, si ha sigut un fill, si ha sigut qualsevol altre familiar, un conegut no familiar i un desconegut. I les proporcions són prou relevants com per veure uns resultats molt destacats que resumiré breument i en 2 o 3 minuts acabo. El que hem vist és el següent. Si agrupem les necessitats criminògenes des del punt de vista de factors de risc criminals, purs de la història de l'individu, o bé clínics o bé d'inadequació social, trobem que cada vegada que mirem una manera de relacionar-se entre agressor i víctima, això canvia. No m'entretindré gaire, però m'agradaria que us quedeu aquesta imatge simplement perquè veiem que no hi ha les mateixes barres per qualsevol tipus de relació. És molt diferent el perfil de necessitats criminògenes dels delinqüents que agredeixen a la seva parella dels que agredeixen a desconeguts. O destaquen, per exemple, els que agredeixen a altres familiars que moltes vegades tenen problemes reals de trastorn mental, però només aquest grup, no és genèric en altres grups. Per tant, per produir el canvi, que és el que al final pretén en qualsevol programa, moltes vegades el que hem de fer és utilitzar tots els recursos que des d'un punt de vista jurídic, com són les penes, o bé des d'un punt de vista clínic, com les teràpies, o bé des d'un punt de vista social, com és la reeducació, adequant-les a les característiques individuals. I les conclusions que m'agradaria arribar, la majoria d'elles obtingudes amb estudis directes de violència contra la parella, perquè és un banc de proves que ens permet observar molts d'aquests efectes, serien el següent. Els agressors familiars i els delinqüents violents tenen moltes semblances en factors de risc. La intervenció ha de tenir 3 elements essencials. La primera, i com en tots els delinqüents violents, és garantir la seguretat de les víctimes i, per tant, valorar el risc i tenir recursos per controlar aquest risc. En segon lloc, fer una individualització del programa de tractament on poden primar unes estratègies o unes altres, on estan aquestes necessitats que us he comentat. I, per últim, és molt important que aquest programa de tractament s'apliqui sempre que sigui possible en l'àmbit de la comunitat en coordinació dels diferents serveis que participen i sempre sota control judicial per les necessitats moltes vegades d'intervenir d'una manera molt particular. I per acabar, probablement aquests programes que posarem en marxa i que estan en marxa necessiten una revisió des del punt de vista de la seva eficàcia, perquè seria molt agosarat pensar que ens inventem un programa i que no el provem i que les coses funcionin tal i com voldrien. Un missatge final. Els agressors domèstics i familiars cal tractar-los, des d'un punt de vista d'intervenció, com a delinqüents violents. Però els delinqüents, violents o no, cal tractar-los amb els programes eficients i basats en l'evidència científica, molts dels quals provenen d'haver tastat programes en agressions o agressions familiars. Moltes gràcies i disculpeu per les presses.